I és que la Covid no dona treva. Aquest dimecres s'ha registrat un brot a l'edifici del 112, a la carretera que uneix Reus amb Tarragona. El brot afecta 16 treballadors de la sala, el que ha obligat a desinfectar les instal·lacions. Els fets els han denunciat des del Sindicat Autònom de la Policia, SAPFEPOL, del cos de Mossos d'Esquadra, que ha denunciat els fets al Servei d'Administració de la Regió Policial del Camp de Tarragona, així com també a la Subdirecció General de Prevenció de Riscos i Salut Laboral del Departament d'Interior. Tot plegat arriba després que els treballadors del 112 hagin anunciat una vaga indefinida a partir del pròxim 21 d'agost per reclamar un conveni col·lectiu propi i també la internalització del servei.